Llobregat, director de l'URB de Campus Terres de l'Ebre, senyor Joan Manuel Gatón, gerent de Gatón SL, autoritats, amics i amigues. En primer lloc, vull felicitar el guardonat amb el segon premi Federico Mayor Zaragoza per la qualitat dels seus treballs, així com a tots els participants en aquesta edició. L'esperit d'aquests premis, quan el foment de la convivència entre cultures, queda reflectit en la varietat de les propostes presentades i en la implicació d'escoles, instituts, docents i associacions que fan possible utopies que semblaven inabastables. El nou desenvolupament econòmic amb el fenomen de la globalització i la irrupció de la societat de la informació i la comunicació estan comportant canvis molt profuns en les relacions socials. Com a conseqüència, apareixen noves causes d'exclusió i fractura social amb el risc de fer més fondes les desigualtats socials, econòmiques i culturals. Aconseguir una més gran cohesió social exigeix una intervenció decidida des del sistema educatiu, però també des de l'entorn escolar, des de les diferents institucions i des del conjunt de la societat. En una societat complexa i plural com la catalana, el fenomen de la immigració afegeix un grau de complexitat a la diversitat existent. Fruit d'aquesta creixent allau migratòria, es dona una progressiva incorporació al nostre sistema educatiu d'alumnat procedent de la immigració. Per a aquest alumnat i les seves famílies, l'escola esdevé un dels primers espais de contacte amb la societat catalana. L'escola, com a comunitat educativa, és la porta d'entrada a la nostra societat, un dels rostres d'allò que som i d'allò que volem ser com a societat. Aquest nou alumnat representa no solament un nou repte, sinó que aporta al nostre sistema un major enriquiment social i cultural. Així, la possibilitat que tot l'alumnat pugui conèixer i compartir estudis i vivències amb alumnes de diverses procedències i cultures és una oportunitat educativa rellevant. És en aquest sentit que el nostre sistema educatiu ha incentivat en els darrers anys les aules d'acollida, els plans educatius d'entorn, així com el pla per a l'actualització del programa d'immersió lingüística. Ens trobem davant el repte de construir una Catalunya socialment cohesionada, acollidora i oberta, capaç de fer prevaler la idea de ciutadania per damunt d'altres elements d'identitat. En aquest sentit, cal que el sistema educatiu compti amb els instruments i els recursos que consoliden els centres docents com a espais de convivència amb capacitat per generar noves complicitats i de sumar allò que de positiu tenen totes les cultures, on sigui possible que els alumnes de procedència cultural i social ben diversa puguin construir com a ciutadans i ciutadanes una nova identitat compartida i no excloent. Així, l'actual context de la societat catalana fa que sigui necessària una acció específica davant el ràpid increment de la població escolar procedent de la immigració i davant l'aparició de noves formes d'exclusió social, amb un doble objectiu: una adequada integració educativa, social i cultural de tot l'alumnat del sistema educatiu de Catalunya, independentment del seu origen i condició, i la consolidació de la llengua catalana com a llengua vehicular de l'ensenyament i com a element de cohesió social en un marc plurilingüe. Tot i la confiança que té la societat en la capacitat de l'escola, aquesta no pot assumir en solitari aquests objectius. No es pot aconseguir sense la participació decidida de tots els agents socials i sense la més gran complicitat del conjunt de la societat i de les seves institucions. M'agradaria acabar amb una frase del gran poeta xilè Pablo Neruda, perquè penso que és una reflexió molt profunda sobre aquest tema. Solo con una ardiente paciencia conquistaremos la espléndida ciudad que dará luz, justicia y dignidad a todos los hombres. Así la poesía no habrá cantado en vano. Tot seguit, li cedim la paraula al senyor Asael Fabregat, director del campus Terres de l'Ebre de la Universitat Rovira i Virgili. Moltes gràcies, excel·lentíssim senyor Federico Mayor Zaragoza, senyor Ricard Forés, senyora Montserrat Esteve, senyora Maria Antoja, senyor Juan Manuel Gatón, autoritats civils, eclesiàstiques, senadors, senyores, senyors, amics, amigues. Jo voldria, en primer lloc, com m'ha fet la resta de gent, felicitar la gent que ha participat i ha guanyat en aquest certamen. I no voldria fer-los perdre massa temps, volia fer una reflexió sobre dos aspectes que em semblen remarcables de la dia d'avui. El primer és l'èxit de públic. Enguany és això el segon premi que fem. Recordo que l'any passat
el van fer coincidint en la fira. Probablement teníem una mica de temor de no omplir una sala, i el que veig és que el proper any això haurem de buscar un lloc encara més gran. Morirem d'èxit. Està clar que hem encertat el camí, hem encertat el camí. I hem encertat la idea, és un segon aspecte que volia dir. Jo venint cap aquí al matí, passava pel pont i veia la gent que anava caminant d'una banda i l'altra del nostre pont de l'Estat, i m'adonava que la diversitat cultural és una realitat absoluta, no? I hem de fer de la necessitat virtut. La societat actual és una societat canviant, i crec que coses com aquestes que avui estem celebrant indiquen una mica el camí que hem de seguir. Crec que el futur ha de ser un futur mestís com el que tenim ara. Donava la casualitat que mentre veia el tipus de gent que estava passant amb mi al pont, estava sentint un CD que es titulava Músiques del Mediterrani, i en un moment determinat no sabia si aquella música que sentia era del nord d'Àfrica, era grega, era turca o era valenciana. Perquè en definitiva les arrels són les mateixes, com molt bé hem pogut veure amb els del 1498 que han guanyat el Premi d'enguany. Estic aquí, evidentment, com a representant del campus de les Terres de l'Ebre, i em fa molt de goig poder-los dir que hem encertat aquelles coses, algunes de les coses que hem iniciat, i aquesta, la participació conjuntament amb els amics de l'UNESCO, n'és una d'elles, no? I la raó que veig més clara és que estem doblement representats, perquè la Universitat Rovira i Virgili és a través de la càtedra UNESCO nostra i és a través del campus, la qual cosa vol dir que encertem cap on anem, no? El campus de les Terres de l'Ebre està en un moment de creixement important, molt a prop de començar les obres del nou edifici, que la setmana que ve els podrem ensenyar com a mínim maqueta i com més detalls. La cosa va creixent i volem créixer juntament en aquestes idees integradores. Jo faria, penso que de les moltes idees que hi ha dins d'aquest premi, o de la diversitat cultural com enriquiment, és una de les peces més importants. Jo crec que tot això ens enriqueix. Hi ha gent que estan encaparrats en fer-nos creure el contrari, però crec que es van equivocats. Això ens enriqueix perquè és una cosa imparable, és el futur que ja està aquí, i que si sabem aprofitar-ho, això pot ser important per a les Terres de l'Ebre, ja que ens posicionarà en aquest nou canvi de paradigma que la societat occidental està vivint. La presència i contínua i l'intercanvi amb cultures diferents a les nostres. Res més, moltes gràcies, senyores i senyors. Agrair especialment la vinculació que continua tenint